ja tornarem a seguir! Vinga, explicarem d'un meu company, en Fluflu, que es va casar. En Fluflu era un noi molt tímid, molt reservat, i la seva nòvia era més llançada, més moderneta. Val? I en Fluflu era d'aquells que li feia molta gràcia arribar verge a l'altar i aquestes coses. Bueno, i ella doncs ho va acceptar. Finalment va arribar el dia del casament, en Fluflu molt nerviós, ella més suelta, es van casar i se'n van anar de viatge de noces. De viatge de noces, com no podia ser d'altra manera, van anar a Montserrat, perquè no és ben casat qui no ha anat a Montserrat. I van anar a Montserrat. I durant el viatge, la seva dona, ja, perquè era ella la dona, ja d'allò més eufòrica, diu: Fluflu, ara ja estem casats, ara si vols ja et pots passar, I en Fluflu es va passar. Van anar a parar a Lleida. Vinga, companys, a veure. Bones vacances. Bones vacances. Vacaciones de verano para mí. Vacaciones de verano para ti. On aneu, a Formentera? Tonight, tonight, tonight. Vinga. Adéu, siau. Digueu adéu, macos.